Només queden quatre dies perquè comenci la Fira de Sant Isidre i avui tenim al plató dues persones molt implicades en aquest projecte. Per una banda, en Valentí Roger, ramader i membre de la comissió de la Fira de Sant Isidre, i per l'altra, Núria Hernández, regidora de desenvolupament d'economia local. Bona nit als dos i merci per ser aquí. Eh, primer de tot, bueno, com hem pogut veure aquests dies, si passegem pel parc dels Pinatons o pel parc Punt Fabra, fa hem vist que la cosa ja està muntada, tenim la Fira. Hi ha estrès aquests últims dies? Bueno, els últims dies sempre s'ha de córrer una mica per, a, per arribar a fer-ho tot. La pluja ens ho ha complicat una mica, però bé, tot, tot arribarà a l'hora adequada i en el seu moment. Encara queden coses per fer en aquests últims dies? Alguns detalls per ultimar? Algunes coses que encara s'hagin de preparar? Sí, moltes. Com què? Bé, ara, els últims dies, és quan s'acaba de muntar els estants, s'han d'acabar de fer les connexions elèctriques, s'ha d'acabar d'ultimar on van els artesans aquí i allà tot està previst, però clar, són feines que s'han de fer a última hora. No es poden fer en dies de previsió, perquè és un parc públic, està ocupat i tot s'ha de fer a última hora. És a dir, que gairebé es concentra tot en el tram final o teniu molta feina durant la resta de l'any? Tot l'any hi ha feina, però durant l'any vas planificant, vas preveient el que passarà, però quan s'ha d'executar i fer-ho és ara. I com cada any un dels puntals de, de la fira serà el, el bestiar, eh, quins animals podrem trobar? Uh, es pot trobar el, el tipus d'animals que hem tingut durant ja, sempre, durant els 33 anys que hem tingut hi ha molts cavalls, hi ha molta vaca frisona de llet hi ha, hi ha porcs, hi ha ovelles hi ha cabrum uh, aquest any també tindrem un parell de llames no? com a novetat també que estan allà i és el pilar, un una de les columnes vertebrals de la nostra fira que ens esforcem perquè és una de les coses que agrada més, que estigui ben acondicionat i que, i que estigui amb, amb el millor benestar perquè els ramaders els agradi venir, perquè la gent hi pugui passejar d'una manera àmplia, perquè estiguin còmodes i si el temps ens ajuda esperem que, que vagi que vagi molt bé. Cada any podem trobar molts animals, però costa realment trobar col·laboració amb les granges? o ja és una cosa que cada, cada any ja ho teniu? Aquest any tenim tres granges que no havien vingut mai i venen de més a més. Costa, costa que vinguin. Per què? Perquè és un, no hi ha un benefici econòmic en, en col·laborar, en portar animals a la fira. És una cosa que es fa d'una manera altruista, d'una manera... simplement per col·laborar, i tenim la gran sort de que els ramaders del nostre voltant, no hem d'anar a buscar ramaders a la Cerdanya o a Lleida o a Girona. El nostre entorn més proper és el que col·labora amb nosaltres a muntar la fira. Cosa que ens agrada molt, perquè no hem d'anar a buscar a picar portes lluny i el nostre propi entorn, moltes, no totes, però moltes de les ranges amb les que els ramaders com jo, per exemple, parlem dia a dia de com fem això, de com fem allò, de tu com ho fas, de bé, aquest boca orella entre nosaltres, doncs, mira, eh, els hi agrada venir a Cardeu, intentem que estiguin còmodes, que, que els hi agradi, i, bueno, per sort, i esperem que duri molts anys i que ens col·laborin. Evidentment, estem veient que teniu molta feina, però a part de la feina que teniu des de la Comissió de la Fira, des de l'Ajuntament també hi participeu, eh, quines feines porteu a terme? Des de l'Ajuntament, eh, la fira es pot fer gràcies a la feina de la comissió, que és moltíssima i que treballen durant tot l'any, i especialment a la, a la fase final hi ha tota la feina també de brigada, de... tothom està implicat, des de salut, medi ambient, el C7, no? que són la gent doncs, que porten també la part de dinamització, de portar els productors, hi ha molta gent, hi ha molta gent. Al final és una fira doncs, que té molt d'èxit, que porta molta gent, però és una mica el resultat de, de molta gent, no? de la feina de molta gent. I jo crec que això també és un element que fa que la gent se la senti seva, no? no només els de comissió, sinó tothom, tota la gent de, de Cardedeu. Pere, quanta gent està previst que passi per la fira durant aquests dies? Quina previsió més o menys hi ha? Tot depèn del temps, això és evident, però aproximadament ens movem entre les 25 a 30.000 persones durant tota la fira. Si sí, l'afluència de gent és com els últims anys, que ve sent molt bona. La pluja pot ser un factor dolent aquest any. Normalment sempre acaba passant, no? Vull dir que el maig algun dia o altre acaba plovent, però aquest any de moment no pinta molt bé. La, la pluja. fa, si plou, la fira no anirà massa bé i si no plou, doncs pot anar fantàstic. És el, de, és el que marca, eh, bueno, així la nostra, com la majoria de fires de tot arreu. És el que fa que la gent li vingui de gust a agafar, sortir, que la gent volti, que els expositors puguin vendre, que tothom estigui còmode, i... però si plou, clar, no convida tant. Clar, tenim una fira molt especial, no?, que passa en uns parcs. Uh, moltes fires passen en espais coberts, Cobert. en un espai, com, no? un espai firal. Mm. El fet de que tingui aquest tret distintiu pues, et fa que assumeixis uns riscos. No? És un entorn immillorable, però si plou, pues, et és el risc que no et mulles. <laughs> et el cuch, els buts, que estiguin als al, estants potser no tant. Hem vist que la part de la ramaderia és una part important, però a la fira també podem trobar actes com la borricada o la mostra gastronòmica. Quins són els actes que la gent podrà veure així més destacats i hi ha alguna novetat aquest any? En aquest any, com a novetat destacable, tenim que la mostra astronòmica, que ja fa molts anys que es fa, l'avancem un dia més, o sigui, tenim, el divendres també es farà mostra astronòmica al vespre per sopar, i, i després tenim un espai d'agroecologia, que aquest any es comença i ja es tira endavant, mantenim l'espai del turisme rural, mantenim els estants, mantenim la part multisectorial però hi ha un, un espai nou que s'ha generat aquest any d'agroecologia. Quin és l'objectiu d'aquest nou espai? Què, què podrà fer la gent o què hi haurà? Home, la idea és que acostar els productors d'aquí a la zona a la gent, que la gent vegi que a prop de casa es produeixen aliments de qualitat, que no és tan difícil aconseguir-los, que hi ha, hi ha mitjans per fer-ho, eh, i a més a més es, fan un de, es faran un seguit de xerrades del tema agroecològic, i, I també farem una xerrada tècnica sobre el ramader més especialitzada pels ramaders de boví de llet el, el dilluns. I a la part agroecològica, durant tota la fira, es van fent diversos actes i diferents xerrades per per tothom que li interessi. Els últims anys a la fira l'ha acompanyat el Trenet, aquest any també hi serà. On el podrà anar la gent a fer aquest passeig i què podran veure? El Trenet, doncs, com cada any, surt del costat de l'estant de l'Ajuntament i és una oportunitat, de, bueno, de, especialment la gent que ve de fora, doncs, que puguin fer un recorregut per la part més de patrimonial. No? I a més, doncs, amb una persona que va explicant i que doncs, t'acompanya tot el recorregut. El Trenet agrada i pensem que, és una, que és, no, no podem perdre, no? que és l'oportunitat de, de fer la ruta per Cardedeu. I com dèiem, potser hi haurà pluja. Hi ha algun plan B o algunes activitats que es puguin fer en algun altre lloc, si plou? o hi haurà actes que potser s'hauran d'anul·lar en el cas que... En el cas de l'agroecologia s'està pensant, no? És a dir, s'ha fet molt d'esforç perquè vingui gent de fora, perquè faci aquestes xerrades. Pensem que són xerrades que poden atreure molta gent i ens sabria molt de greu no poder-ho fer, no? Per tant, s'està plantejant la possibilitat de fer-ho en una sala serà o en una tèxtil. No està del tot tancat, esperem que canviï la previsió, però, bueno, podria ser que tinguéssim aquest plaer, que acabéssim fent aquest plaer. Va, doncs moltes gràcies per, per ser avui aquí per explicar-nos una mica què podrem veure a la Fira de Sant Isidre. Merci.